Això és inversió i és inversió en estat del benestar, perquè el transport públic també és una part indispensable de l'estat del benestar. Per tant, no, doncs una reconversió ambiental dels mitjans de transport públic que vol ser un dels signes, no, dels nostres signes d'identitat i que remarca la nostra voluntat de rejuvenir el material mòbil per permetre que Barcelona doncs segueixi gaudint de la flota d'autobusos més neta d'Europa. I per fer això, doncs cal precisament ser capdavanters cada any, no ens podem quedar quiets i hem d'anar evolucionant. Amb l'objectiu de rejuvenir la flota, d'assegurar el bon funcionament de les xarxes, que és la nostra obligació, és el nostre deure com a servidors públics que som, no? I de millorar també l'eficiència energètica, per, o sigui, en definitiva, no, doncs, garantir una qualitat sostinguda del servei de transport col·lectiu de la nostra ciutat.